Gami Twinkle, el proper setembre, ja passava la Rock and Roll del país, potser. Gami de Cinema, si no, anat, ja sabeu del que us parleu. Si no, anat, ja sabeu del que us parleu. Vamos allí! Oh, hey, Bunis, últim tema que tenim, o què? Bueno, per això ens despedim, macos. Espero que us hagi agradat. Espero que els que tingueu que concorrer demà apagueu el despertar de temps. Us inventeu una excusa. Van dir que feien una fira gastronòmica de bolets i tal. Sempre funciona. Oh, me sento fatal la fira gastronòmica de les festes de Gràcia. Vamos ahí. Hey, Bunis.